Jo sóc la Lola. I jo soc la Begoña, i som mares d'I5. I estem en aquest espai que l'anomenem aquí l'Escola La Terrasseta. Normalment el seu ús és al pati d'infantil, però des de l'any passat hi ha hagut la iniciativa de poder-lo utilitzar fora de l'horari escolar, i nosaltres totes dues som unes molt bones usuàries d'aquest espai, i ens va bé perquè és un moment de socialització entre les famílies de l'escola, on podem xerrar, intercanviar entre les famílies, i els nens tenen un espai de joc i on poden berenar i ampliar. Tenint en compte també que estem en un barri on hi ha pocs espais de lliure pels nens, no? I per això és un pequeño pulmón. No? Diguem que el funcionament és que quan nosaltres a les tardes recollim els nens, no? Doncs pugem aquí, i aquí doncs, ells poden, com deia la Lola, poden esmorzar, no? I nosaltres també és una manera de conèixer-nos més entre els pares, no? I també entre els pares d'infantil, no? I això al final crea molta comunitat. Per tant, valoració d'això superpositiva. Sí.